Tot i que el PubMed és una base de dades gratuïta, et recomanem que accedeixis a la versió personalitzada per la Pompeu i així podràs enllaçar el text complet dels articles de les revistes subscrites per la universitat sempre que estiguin disponibles. Per accedir a aquesta versió personalitzada del PubMed, has d'anar a la pàgina principal de Biblioteca i Informàtica i a la pestanya Bases de dades de la Cerca Integrada podràs seleccionar des del menú desplegable l'àmbit temàtic Ciències Experimentals i de la Salut. Aquí trobaràs la icona del PubMed. Clicant al damunt, accediràs a la interfície de cerca de la base de dades.